i que d'alguna manera doncs, em sento molt lligada a aquest començament i esclat que ha fet poètic i bueno, ella em va dir que parlés 15 minuts però ni parlar, 15 minuts no. Però a veure, jo havia escrit aquí 4 cosetes i diuen que comencen amb un vers de la Laia que diu que les roses, amor, han de tenir espines al cos. Això està a la plana 69 del llibre. I llavors el que em va inspirar això és que l'espina esdevé amb aquest treball que ha fet ella el més important de la rosa, per afirmació, no per negació com fins ara, allò de ai, si les roses no tinguessin espines. No, espines. Les espines de les roses, jo dic per experiència, no només punxen, sinó que es trenquen i se't queden dins la pell. Quan prens una rosa d'un roser per embellir una gerra, una cambra, es paga un preu. I s'ha de pagar sempre amb gust. I si no voleu pagar amb gust, deixeu les roses al roser. Deia Oscar Wilde, un sentimental sap el valor de tot i el preu de res, i un cínic sap el preu de tot i el valor de res. Prendre una rosa té un preu. Quan ets jove, aquesta és la manera de prendre quin és el valor, pagar-ne el preu. El valor de veritat el sents de vell, quan les coses et manquen. De vell et tornes un sentimental. Els nostres pares i avis s'estimaven més no punxar-se i deixar llanguir la rosa a la planta. Però el plaer és coneixement. Sense plaer no hi ha dolor i sense dolor no hi ha poesia. Cercant altres referents d'aquest atreviment, d'alguna manera, tan normal per altra banda, però segurament vist per molts com un atreviment del llibre de la Laia, he trobat aquest Eròtiques i despentinades, que es va publicar l'any passat i que és un recull de poemes eròtics de dones, diguéssim, de la generació anterior, que sapigueu que existeix, fet per l'Encarna Sant Celoni, ara també s'està presentant aquests dies, amb motiu de Sant Jordi, etc. Un moment, a veure què més tinc per aquí. Sí. Bé, per ser també una mica atrevida, volia fer referència al llibre aquest de la Tasso, com es diu de nom, la Valeria Tasso, que després han fet la pel·lícula de Història d'una ninfòmana, i em sembla una miqueta en aquesta línia de desvetllar realitats com ara una cosa que es diu a la pel·lícula que a mi m'agrada molt, el matrimoni on la dona és mantinguda, o l'home, és un tipus de prostitució. Carpe diem, gaudim la vida, tot i que en el llibre de la Laia comença, diguéssim, amb un personatge, el personatge quan ja és vell, que ha viscut tots aquests plaers i tots aquests adulteris i tota aquesta cosa, i està com sembla una mica amargat, una dona trista, bueno, no més amargada que una dona que el seu home l'ha deixat per una de joveneta quan l'ha madurat, no? I, bueno, el dolor que ve després del plaer, naturalment. Vale. No voldria tampoc que, no sé, visc el sexe incontrolat. Bueno, a veure, incontrolat no, higiènic, sempre. I després, doncs amb un respecte, no? Si un estima, doncs vull dir, a veure, no vol fer mal i a més, si un estima, té ganes d'estar amb la persona que estima, sempre, i dir, a veure, no aquesta apologia de l'adulteri perquè sí, no, però clar, reprimir aquest amor del que abans se'n deia amor tort,
perquè es converteixi en odi cap a la persona que en principi estimes, això tampoc. No sé si m'explico bé. Hi ha un programa de ràdio que està penjat a la internet, un programa que porten unes noies de Cornellà, que es diu Les filles de Lilith. Ja sabeu que la Lilith és el contrari d'Eva, i bueno, llavors allà hi ha si voleu sentir més opinions meves al respecte de tot això, hi ha un diàleg amb Neus Carbonell, i bueno, Neus és Eva i jo soc Lilith. I acabaré de seguida. Un altre referent d'aquesta apologia de l'adulteri que he trobat molt maco, per si no coneixeu, és aquest llibre de Maram al-Masri, que és una poeta siriana que viu a París i que es diu Cereza roja sobre losas blancas, perquè no està traduït encara al català, i m'agradaria llegir algun verset d'aquesta poeta. Soy la ladrona de los caramelos, ante tu tienda mis dedos se quedaron pegados y no conseguí llevarme ninguno a la boca. Se quita el abrigo y comienza a desabrocharse los botones de su camisa blanca. Fuma y luego mira a su alrededor. Yo estoy triste por ti, hombre al que abandoné. Tiene dos mujeres, una duerme en su cama, otra en la cama de sus sueños. Tiene dos mujeres que lo aman, una envejece junto a él, otra le ofrece su juventud y se desvanece. Tiene dos mujeres, una en el corazón de su casa, otra en la casa de su corazón. Y el último, vino oculto en el cuerpo de un hombre. No le hice caso. Me dijo, abre, soy el Espíritu Santo. Por miedo de desobedecer le dejé que me besara. Desnudó con sus miradas mis tímidos senos. Me transformó en una hermosa mujer. Insufló su espíritu en mi cuerpo, desatando rayos y truenos. Amén. Amén.